sortir aquesta inquietud de la universitat pensant, hi havia per una part famílies que dient, trobaran els nostres fills universitats que puguin donar respostes amb aquest model? Una altra pregunta era, serà la universitat capaç d'adaptar-se amb aquest model? I per manca de temps em vaig quedar amb les ganes de dir, no ha de ser aquesta la nostra mirada, sinó seran capaços els nostres fills i filles d'en aquest context incert que el professor Losada també ara ens plasmava, saber fer emergir les estratègies que hauran après perquè aquest aprendre, perquè aquesta autonomia en l'aprenentatge pugui donar-los respostes i èxit a la vida? Aquesta és la pregunta. Perquè donar sortida a un alumne a Catalunya en aquest temps a la universitat, jo crec que és un objectiu de mínims i hauríem d'anar a màxims. Què han de fer els alumnes de tercer de l'ESO? Han de triar les seves optatives de quart de l'ESO. Un minutet perquè cadascú apunti quines matèries hauria d'escollir en aquest moment. Un programa de Lego educativo que usamos nosotros en tercero, que sirve para programar, o sea, un Lego con diferentes sensores que hacen distintos programas. Por ejemplo, hay un sensor de que táctil, que a la que toca tocaría esto, entonces pararía en el movimiento. Preàmbul, començo la pregunta central, que és aquesta, diu, pensant quan els vostres fills s'independitzin de vosaltres el 2030-2035, que això passarà, quin escenari és probable que visquin ells? Doncs quan els vostres fills surtin aquesta vida independent, ells deien que hi ha un model, que van actuar en un model, que van donar un any. Què vol dir? El que volem i continuem volent, és persones capaces de viure
confiadament i agraïdament, probablement perquè aquestes són actituds antropològiques bàsiques de l'Evangeli, pels altres i amb els altres. I amb això he acabat. Gràcies.